Estic una mica perdut perquè sóc molt despistat i tenim molta feina, com veieu. Aquí és el taller meu, el taller d'en Fumera. I anem atabalats perquè estan a punt de venir els nens. En Fumera estava ben nerviós en la seva visita a la Vall d'en Bas. Minuts abans de rebre els nens i nenes inscrits a la visita del seu taller, comprovava que tot estigués correctament. I és que són dies de molta feina per a ell a l'hora d'acabar les comandes de regals, informar els Reis d'Orient de com s'han portat tots els nens i nenes i acabar de llegir les darreres cartes. Les mams de la Vall d'en Bas no han pogut organitzar el campament reial d'aquest any al Prat, com és tradicional, però han trobat una altra ubicació, al Centre de Cultura i Natura Can Trona, per muntar el taller d'en Fumera i d'aquesta manera no haver de suprimir una activitat tan concorreguda. Tot i els dubtes inicials, van vendre 700 entrades en 24 hores i van haver d'ampliar els dies de visita, obrint les portes al públic no només el dissabte, sinó també el diumenge. Ens vam sorprendre una mica, perquè quan ho vam començar a muntar teníem aquell dubte que amb el tema Covid si la gent voldria venir o no voldria venir, i res, en un dia vam dir parem perquè això se'ns està desbordant i no sabíem si podíem abarcar tota la gent. Les Mam d'en Bas també són les encarregades d'organitzar la cavalcada reial i aquest 2021 ho faran amb un recorregut sense aturar-se, començant a Sant Esteve d'en Bas a les 6 de la tarda i passant pels diferents veïnats de la vall des de Can Trona fins a la Pinya Hivern Tallat.